que encara ens queden molts reptes per fer front a la violència de gènere o violències masclistes. Entre ells, acabar de consolidar i fer efectiu el Pacte Nacional contra la Violència de Gènere, que inclou com a violència aquelles que van més enllà de l'àmbit de la parella o exparella, com les agressions sexuals, les mutilacions genitals femenines o els matrimonis forçats. Per altra part, és molt important visibilitzar totes aquelles violències que passen més desapercebudes, com el llenguatge sexista, els acudits sexistes, la publicitat sexista, els micromasclismes, que sostenen altres tipus de violències al justificar-les i crear imaginaris simbòlics que permeten agressions contra els cossos de les dones. Aquest 25 de novembre és el Dia Internacional contra la Violència vers les Dones. Ens preocupa l'augment de casos de violències sexuals que pateixen les joves i la normalització de la violència. Elles són les víctimes dels missatges que els fem arribar erronis des de la societat i de la inexistent educació sexual feminista des d'una mirada de cures. La majoria dels joves i les joves normalitzen relacions sexuals violentes degut a la desconeixença d'una relació sexual sana. Els joves viuen la sexualitat amb una mirada violenta d'abús, sotmetiment i poder vers les dones. Ja n'hi ha prou. Eduquem en sexualitat des del respecte, les cures emocionals, des d'una mirada feminista per prevenir i erradicar la violència sexual.